Molt bona vesprada. Com estan? Els parlo, els saludo des de la plaça de l'Ajuntament de Bellreguard. Per què estem així? Per què fem este programa Oi por Oi Gandia? Perquè ens agrada la festa i Bellreguard està ara mateixa en la vespre de les festes. Per davant, dies grans i nosaltres, a partir d'ara fins a les 2 de la vesprada, anem a contar-los tot el que passe així ara mateixa. Estem esperant una visita molt, molt especial. Es presenta ja a la persona que va acompanyar-me durant aquesta primera part del programa. Ell és un expert en tota la història, la tradició de la localitat de Bellreguard. Miquel Escrivà. Miquel, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ara en parlarem perquè és el cronista oficial de Bellreguard. Ja la història, ara anirem parlant de cosetes perquè això no fem més que començar. Miquel, preparar per a la festa. Preparat, el que faci falta. Festa i molta tradició, molta història, veritat? Intentarem aprofundir tot el que puguem en el temps. Així és, perquè les festes de Bellreguard té això, té història, té tradició. Per això la titularitat de ser en la parròquia Sant Miquel Arcàngel fa que les festes es deriven al final del setembre, que ja que el dia 29 era Sant Miquel. I d'ahir ve arrencar del segle passat, del segle XIX, aquest segle passat, el segle XIX arrenca ja d'una manera molt millor estructurada, també correspon en aquella època tan agrícola del final de temporada i l'inici de la tardor, han deixat ja els treballs del camp, s'han fet ja les collites i es preparen ja per al que en aquell moment començava a ser la fruita d'obrada, la taronja. Així és. No me'n conté més. Ara després seguirem, poqueta a poqueta. Anem dosificant tota aquesta tradició perquè això serveix per a punxar. Punxar què? Ens ho conta, Anna Llopis, que estàs així en un altre punt de la plaça. Anna. Així és, Dani, estic a l'altre punt de la plaça i com bé estaves contant, estic davant del que serà la Globot segonets. En uns minuts començarà aquesta Globotat, Dani. Si vols, vaig a contar un poquet el que va passar d'ací uns minuts, perquè està la plaça ja omplint-se, hi ha molta expectació. I és que, com comentaves, estem esperant l'arribada d'una visita molt especial. El tio de la porra, ni més ni menys, que ja ha passat pels col·legis d'ací de Bellreguard per atraure els xiquets del col·le, per a que comencen les festes, i també dels pedacets, que és un personatge molt peculiar d'este poble, que segur, Dani, t'explicaran ara de seguida la seva història. Quan arriben així, una xiqueta farà el pregó d'inici de festes, que també intentarem parlar en ella, i després ja la Globotà, que està així, darrere meu. Parlarem de totes aquestes qüestions, ja ha comentat la meva companya, Miquel, això dels pedacets, que ara en parlarem d'aquesta història, del tio de la porra, de molta, molta festa. Miquel, ara estem esperant que arriben el tio de la porra i els pedacets. Tots juntets, cantetes sí que és del col·le, però qui va arribar primer a Bellreguard? El tio de la porra o els pedacets? Home, per arribar primer, arriben els pedacets, però no són encara element festiu. El tio de la porra sí que s'incorpora ràpidament a element festiu, ja que els alumnes de l'Escola Pia, bellreguardins, aquest costum que l'Escola Pia de Gandia posa en marxa, ells la porten ràpidament al poble dels anys 50. Agarra milloret. I després, quan les festes ja es fan així, festes més populars, més democràtiques, aquesta figura dels pedacets, que havia quedat un poc oblidada, es recupera amb moltíssima força i es converteix en el protagonista. I és un gran acert unir tio de la porra i pedacets, perquè tenim per un costat un aspecte comarcal, com és el tio de la porra, i la singularitat que representa per Bellreguard els pedacets. Ah, fantàstic. La veritat és que entre tots fan la festa i ja han tret els xiquets del col·le. I crec, perquè hi ha molta gent ja a la plaça, i crec que molts d'aquests xiquets, Anna Llopis, ja estan esperant així el centre del col·le i estan esperant així a tota la gent de que vindrà amb el tio de la porra i els pedacets, no, Anna? Així és, Dani, estic en un grup de xiquetes que esta matí han anat a l'institut, però després què ha passat? Pues que ha vingut el tio de la porra. I com ha sigut aquest moment? Pues màgic. Estàveu on estàveu? En l'institut. En la classe, en el pati? En la classe, i m'he al pati. Estava, imagina, que esperant no, que arribarà aquest moment. Quan heu escoltat el soroll del tio de la porra, què heu sentit? Emoció. Bueno, el tio de la porra ja sempre reguarda també els pedacets. Sí, clar. És una tradició típica d'ací del poble. Sí, molt típica. Conta'ns un poquet, per a la gent que no ho ha vist, com van vestits els pedacets. Pues van en trossos de paper de colors apegats per tota la roba i estan molt acolorits.
i estan en una escova i mos peguen a vegades en el cap i també mos donen xutxes. Molt bé, i ara que estem... I ara estem així en la plaça esperant que arriben, perquè què va passar ara? Perquè ara van a tirar caramels, així, van a vindre, va ser un festival, xicotet, ara. Un festival de color, de música, d'explosió, bueno, ara està tot tranquil·let, Dani, però d'ací uns minuts això pegarà un esclafí, que veurem si podem escoltar-los, eh? Bueno, així és, i si no, pues callarem, perquè això també és, forma part de la festa, no? La música, bueno, hem de dir que d'ací no res, el pregó, i després ja es començarà aquesta globotà, on els alumnes, que ja han eixit de les aules, s'encarregaran d'anar explotant un per un els globus que estan enmig de la plaça de l'Ajuntament. Parlant de documents sonor, no, Miquel, de música, per exemple, vostè va deixar la presidència de l'Agrupació Artístico-Musical Santa Cecília Berreguard en el 2022, més o menys, no? Però la música, vostè músic de tota la vida. Música per a mi, pues, és la gran... Companys? Ah. És la gran afició que he tingut a nivell personal i després també, pues, al estar en la societat musical i entrar a formar part de la junta directiva, pues, fer l'esforç, sí, d'aquesta tradició tan valenciana i popular, que vos he de dir que a Bellreguard tenim músics documentats des del 1831 i escriptura notarial del 1841. Uau, això, de fet, vostè, entre moltes altres publicacions, és coautor de, en algunes, autor, per exemple, hi ha una que són 175, sí, anys fent música a Bellreguard, 1840-2015. Molta música es poden fer molta en aquests anys. No? Que difícil seria trobar una casa de Bellreguard on, sí, no hagi estat algun músic allà. Algun músic, algú, així és. Que hagi deixat casa. I, per exemple, què seria una replegada de festes de festeres sense la banda? Perquè ja s'encarrega... Que les festes populars, evidentment, és el poble, és la gent, cada individu ho aporta personalment, però sí, sempre n'hi ha un ritme marcant i animant. Sense la música seria impossible. Així és, sense música, i bueno, hem de dir que, no sé, d'ací també un ratet va tindre lloc un concurs de paelles. Les paelles, jo no sé si han estat sempre presents en les festes de Bellreguard, o això ja s'ha introduït més... S'ha introduït. Bellreguard ha tingut l'habilitat de mantenir encara una certa estructura d'aquestes festes que ens venen del Dènou, sí, i evidentment en cada generació va incorporant noves tendències. Clar. Per exemple, pues, si en un principi la festa era fonamentalment en un àmbit molt religiós, a poc a poc se va incorporant-se la cultura popular, la participació popular, els costums populars, que van des de la gastronomia fins als balls i com tantes altres coses i desfilades que es produeixen, acabant en l'última gran incorporació, que és la festa dels moros i cristians. Així és, que per cert, el dissabte estarem en Telesafor un any més fent en directe l'entrada dels bàndols moros i cristians, i bueno, és tot un espectacle i tot unit. I també parlarem amb festes de l'Aurora, que es va traure de les festes, primer estava després dels moros, ara s'ha posat davant per a tindre una major participació. Ara parlarem un poc d'aquesta evolució, adaptant-se, no?, a la realitat i al que demana la ciutadania, perquè la festa està viva. És que, a més, les festes de Bellreguard són, diríem, són del poble, les fa el poble i també les paga l'Ajuntament, tot sigui dit, eh? Les paga l'Ajuntament íntegrament, sí, excepte un dia, que era festa particular, que era la Divina Aurora. Sí. Una tradició també molt valenciana, dels frares predicadors que des de Llutxent arribaven per aquí, i s'ha mantès sempre en aquesta privacitat, sí, tot i que ha fet falta també la col·laboració de l'Ajuntament per a que no decaiga. Però es manté que el grup que actualment és els que compleixen els 60 anys. Sí, la quinta de 64. La quinta, són els que porten la festa endavant, sí, i el canviar-la va estar simplement també per un acord no sols municipal, sinó de totes les entitats del poble participants, sí, que van quedar que canviar-la de lloc perquè no perguera de la seva solemnitat i singularitat, ja que la festa de moros ha anat creixent i creixent i creixent, i gràcies a també a la vostra difusió, sí, en televisió veieu i podem comprovar com ha anat millorant en espectacle, en fantasia, sí, en color, etc. Així és, anem comprovant-ho. Bueno, i també m'han dit que així en el poble de Bellreguard no es fa res o poques coses que no passen per l'associació de dones. Per això, en representació d'este col·lectiu, s'acompanya Teresa García. Teresa, molt bona vesprada. Bona vesprada.
Bueno, ganes de festa? Així sempre hi ha ganes de festa, sempre. I l'Associació de Dones pues, sempre està disposta a ajudar en el que siga. Sí. Igual té que siga la marxa, que siga els moros, que siga una festa, el que siga. L'Associació de Dones sempre ha estat al costat de l'Ajuntament. I l'Ajuntament al costat de les dones, també. Sí. Perquè, clar, l'ajuda és recíproca. O sigui que si les dones fan alguna cosa, pues, tenim l'Ajuntament... No ara sí. Cristina, sinó... El carinyo és mutu. Exacte. Així és. Perquè, Teresa, des de quan? Perquè vostè sap molt bé la història de l'aparició, de la creació i evolució de l'Associació de Dones, no? Sí, això fa 35 anys que va caminant. Resulta que van vindre un grup de dones de Gandia, bueno, tan fora, i dient que n'hi havia una associació de dones i tal. I va haver un grup de gent que va acudir i en acabant, pues, clar, les idees que tenien aquelles dones no eren compatibles amb les que nosaltres teníem així. Així estaven les coses clares. Sí, sí, així sempre ho hem tingut clar. I entonces el que vam fer era demanar ajuda a l'Ajuntament, que entonces era Pep Seguí, sí. L'alcalde, jo vaig ser una de les que vaig anar i vaig dir, això com ho podem fer? I ell em va dir, pues, tan fàcil com vosaltres fer-vos una associació independent. Clar. I això és el que vam fer. Això és el que vam fer. A veure com va evolucionar, perquè fins a arribar, que té un pes específic important. Així cada vegada hi ha més, més xicalla. Anem a veure, Anna Llopis, com està l'ambient. Així és, Dani, cada vegada hi ha més gent, més xicalla. I estic, Dani, en una bonica família, perquè ara veuràs, tenim així a Paco, a Paco i a Andrea, i dos xiquets, i bueno, un dia molt especial per a vosaltres. Sí, és especial, és una tradició del poble, en què es fa que s'ajunten, anem tots els familiars per els xiquets i la veritat que és molt bonico, és molt bonico. A més, en el tio de la porra, tot l'acompanyem i, bueno, i a celebrar les festes. Ahir és quan comencen les festes, en realitat. I que vos recorda també a la vostra infantesa. Sí, sí, això ja fa, pues, això fa molts anys de lo que és els pedacets. I sí, o sigui, ahir és quan passava ja lo d'esperasseig, ja és dir, ja estem en festes del poble. I Dani, a banda d'estar així avui, són també membres de la comparsa Calicuc, i una tradició que passen també de família, de generació en generació. Sí, per exemple, la meva filla l'any passat va ser, jo crec, el membre més menú de totes les festes, tenia 20 dies, i a seguir. A continuar en la festa, en la tradició, i que passi de pares a fills si tot va bé. En 20 dies, Dani va ser la xiqueta que ara tindrà un anyet, l'any passat en l'entrada de Moros i Cristians. Llavors, espera, que vol el menú, vol dir alguna cosa. Sí. Estàs preparat per a la Globotà? Hola, ja té el seu palet preparat per a la Globotà. I estic també rodejada, gràcies, estic també rodejada de xiquets. Què ha passat? Ja ha passat el tio de la porra? Sí, estem molt contents perquè ara es comencen les festes i es comença l'alegria. I esteu preparats així per veure quina llipolia s'emporteu. Sí. Hem vingut en alguna bolsa o algo perquè veig per així? Sí. Per a replegar? Xutxes, moltes. Totes les que pugava, que sí? Sí, la veritat és que està molt guai això del pregó i tal, i el intentar pujar ahí dalt pues, sempre fa com boi. I després a la Globotà. A veure, teniu preparats ja els palets? Sí, els tenim així preparats per a començar a punxar. Qui és el que més punxa de tots, a veure? Jo. Hola, mama. Sí. Hi ha competència, Dani, per a veure qui punxa més globus. Així és. Bueno, jo també estic preparat. A veure si me'n deixen, és per a xiquets, però a veure si me'n deixen encara que siga un globo, explotar-lo per a formar part d'aquesta globota. A veure si deixen, sí. Bueno, anem a ser testics. Sí, totes les persones que s'acompanyen també van a ser testics del so, no? de la globota. Així en Berreguard. Per què? Perquè són festes. I això, jo crec que d'ací poc ja no cabrà ningú en la plaça. Ja saben, arriba la Teo de la Porra, pedaces, i hi ha Globotà, però com anirà això de la Globotà? Anna Llopis. Dani, estic en Jordi Creix de l'empresa Oci Urbà, que s'encarrega de muntar aquesta Globotà. Com s'ha muntat aquesta Globotà? Doncs pues un flan globos. Des d'ahir per la nit vam estar començant un flan globos i ara un flan globos. L'aire no mos ha deixat, han tingut que reposar, però bueno, és qüestió d'un flan i nugar. Quants globos n'hi ha? Perquè n'hi ha una muntona. N'hi ha 1.460 globos. 1.460 globus, Dani, ja estem tots els xiquets preparats. Com funciona la cosa? Doncs pues nosaltres donem un palillet com aquest a cada xiquet i quan l'autoritat competent o el tio de la porra diga avant,
entren y a explotarlos. Muchas gracias, Jordi. Y bueno, estem ya, Dani, escoltant els tambors sí. del tío de la porra. Així és. Deixem que siga el protagonista perquè fan entrada en la plaça de l'Ajuntament el tío de la porra i és Pedacets. Ahí està. Acabem d'escoltar els Pedacets acompanyats per la música i hi ha de fons la segona part de la gran entrada a la plaça de l'Ajuntament. Estem veient com els tios de la porra, ben ataviats, com Déu mana, no, Miquel, Tere, arriben i quina gana de veure-los, no? La veritat, els nanos estan eufòrics encara. Dóna gust veure això, no? Dóna gust, l'alegria que aporta. Sembla mentida que un traje, diríem, semejant als hàbits napoleònics de l'exèrcit, sí, sí. adquireixi tant de color i desperten tanta curiositat en tota la gent jove. Bueno, ahí está la banda sonora d'esta vespre de les festes. Bueno, tornem a parlar amb Anna Llopis, perquè la veritat és que així hi ha molta tela que tallar, no?, en aquest ambient de festa. Dani, estic en dos dels protagonistes de la festa del dia d'avui. Estic en la pregonera, que és la xiqueta Mar Maiques, i també a dos representants d'aquesta comparsa de Pedacets, que acaben de veure entrar una vintena de Pedacets. Vas primer en Mar, bueno, molt orgullosa de fer aquest prego de festa. Estic molt contenta, molt orgullosa de que hagi entrat el meu prego. Buah, per mi això és un honor. Ha sigut un concurs literari, veritat? Sí. Perquè a mi m'agrada molt llegir i escriure, entonces pues, vaig participar. En un segonet escoltarem ese pregó, però què es pots adelantar? Què? Què es pots contar del pregó? Que és un honor a les festes d'ací de Bellreguard, de l'alcaldessa, el municipal, tots. Bueno, en seguida estarem atents, Mar, del que dius. I tenim també a dos representants dels Pedacets. Quina bonica tradició. Que bonica tradició. Bonica tradició, a traure els xiquets del col·le i de l'institut i de l'escoleta. Com es prepara aquesta indumentària que porteu? Retalls de tela de tots els colors que tinguem per casa, anar cosint a poc a poc, costós, però una festa molt bonica. I com s'organitzeu? És voluntari el fet de ser de Pedacets? Sou sempre els mateixos? Sí, és voluntari, però la veritat és que repetim. Any rere any repetim perquè és molt divertit i la il·lusió dels xiquets no té preu i per això ho fem. I veus que porteu una granera? Sí, és costum pegar-los unes quantes graneres als xiquets i donar-los l'eixida del col·legi per a començar les festes.
Bueno, Dani, en graneres se peguen a xiques, però no ho peguen fort, hem d'aclarir. Sí. Et donen caramels també i es traguem de l'escola. Caramels, més que palos donen caramels, Dani. Bueno, la veritat és que pues, a veure si podem arreplegar alguna cosa, no? Però el fet d'estar així ja dona gust, envoltat de veïns, veïnes de Bellreguard. Bueno, la cosa està a festa de rogar, no, Tere, Miquel? Sí, són molts, el centenar de xiquets, els xiquetes que han menejat el tio de la porra i els pedacets. Tere, diem que està a festa de rogar. No, però tot aplega, tot el bo costa, però aplega. Mira si està poc ple ja. Sí, està així, del seu poquet ja s'estiraran damunt els xiquets perquè estem baix del balcó de l'Ajuntament i d'ací no res tindrà lloc el pregó llegit per esta xiqueta Mar. Estan ja accedint a l'interior de l'edifici consistorial per a ocupar el seu lloc en la balconada, on la megafonia ja està preparada. La gent està col·locant-se per a seguir el pregó d'aquestes festes. És el tret d'eixida oficial. Per cert, ara tenim així els pedacets i esta vesprada, a les 6, hi ha un espectacle que ve, està en la línia del Fome. El tio de la porra està avisat als demés que entren ja a l'Ajuntament. La disbauxa dels pedacets. És un espectacle itinerant que es parla d'aquest foment del fet cultural propi que, del qual sorgeix aquesta proposta escènica, ja forma part de la festa. És que en realitat els pedacets que en algun moment són desconeguts en el poble, quan es tornen a aparèixer en el moment d'encetar les festes democràtiques, sí. No sé si està sentint-me perquè... Sí, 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 bueno, costarà, però... Mesclaet en el soroll. Pues el que fa, lo de la disbauxa, no és ni més ni menys. El seu significat, jo diria, és un excés de comportament, anem a dir-ho així, no? I és aquí agafat de la millor manera possible i festívola. Sí. I clar, l'inici no pot ser, jo crec que no pot ser més solemne un inici de festes, com estàs veient, que els carrers del poble estiguin invadits per les xiquetes i els xiquets i amb l'expectació que ells mateixos estan esperant el pregó i, evidentment, tot el de polies de veneu del darrere. Tere, dona gust per la implicació de l'Associació de Dones, tant en la festa com tot el que fan, de veure com evoluciona, no? Perquè jo crec que això va a més cada any. Claro, la cosa està en que era un poble que n'hi havia unes festes patronals que es composava d'anar a missa i després a la professó. I això s'ha convertit pues, en una festa des de ja fa una setmana que van en marxa. Sí. I claro, estan tots ja esperant la Globotà, el tio de la porra que va a escola, bueno, en fi, estan tots emocionats. Així, és molt emocionats. Bueno, també n'hi ha cavalcada. Comença el pregó. Escoltem. Bellreguardins i bellreguardines, avui comencen les festes del nostre poble. Quin dia més bonic! Tots i totes, menuts, grans, esperem aquest dia, amb els pedacets, amb el tio de la porra, amb la cançó mítica. Des de l'Ajuntament, des de la Corporació, volem desitjar-vos bones festes. Gaudiu de la vostra família i dels vostres amics. Moltes gràcies a tots els que feu possible aquest dia tan meravellós. Tant a l'equip educatiu, gràcies per la tasca que realitzeu durant tot l'any. També, com no, m'agradaria donar les gràcies a tots els xiquets i les xiquetes que un any més elegeixen fer i redactar per al concurs del pregó de festes. Per tant, moltes gràcies i sense vosaltres no podríem ser. Per tant, no vull que estendrem més, vull donar-li el pas a Mar. Com sabeu, és la guanyadora del concurs de la redacció del pregó d'aquest any. I la veritat que no vull llevar més temps. Li donem un fort aplaudiment i així la tenim. Enhorabona, Mar. Gràcies. El primer, les salutacions amb to cordial, alcaldessa, grup municipal, veïns i veïnes de Bellreguard. Benvinguts a aquest acte d'inici de les festes locals. Enguany el lema és gaudir i disfrutar tots i totes menuts i grans. Orgullosos, així estem sabent el que ens espera. Dies plens d'actes per celebrar, tot un any d'esforç perquè tot siga genial. Comencem amb la programació per a la gent gran. El tio de la porra i pedacets ens aniran a buscar.
uns dies plens de música, d'actes i balls, nits de focs de mil colors que engalanen el cel. Seran uns dies molt esperats durant tot l'any. I falta dir la festa més gran, la desfilada de moros i cristians que posa el nostre poble com a referent cada any. Moltes gràcies i bones festes! Molt bé! Ja s'ha fet el pregó i ara es comença la pluja de llepolies, que no sé si la poden veure com està plovent llepolies si us em porta un casco, perquè això pot ser perillós. Els xiquets, ja veuen, no donen abasto per a replegar tanta llepolia, així pues, ens protegim una miqueta. No paren de caure llepolies. Jo ja en tinc dos, a veure si podem agarrar més. Això no fem més que començar. Per davant queda molta, molta activitat festera i, sobretot, molta, moltíssima gana de disfrutar-ho i passar-ho bé. Bueno, és tot. Jo no sé si hi havia nervis de veure si arrencava bé, no arrencava bé. Este vaig de preparar la programació, sinó que li ho pregunten. Tenies nervis a flor de pell per veure com arrencava tot. La regidora de Festes i Cultura de Berreguar, Amparo Maria. Amparo, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, gràcies. Bueno, arrencat bé la cosa, no? Molt bé, arrencat de categoria. El que passa és que estem començant i, bueno, estem començant amb moltes ganes, es sí. Queda molt per davant. Anem a intentar gaudir de cada instant, de cada moment. Jo ho tinc que fer, sé que és berreguardista sí. Més perquè som molt forts. I bé, anem a començar, comencem avui. Així és. Bueno, comencem avui, però anem a traslladar-nos, encara que sigui un ratet, fins al divendres, perquè serà el seu dia, la festa del Crist. Per això, en representació dels festers, festeres del Crist, així tenim, jo crec que una bona representació. Paqui Ramos i Rosa Lorente. Paqui, Rosa, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, com va els primers moments de la festa? Esteu vivint-ho bé? Pues de moment nosaltres, bé, nosaltres el que ens comencem a arrencar és a partir del dijous. Del dijous, a partir del dijous, que el dijous és el dia de la festa de Sant Miquel. Sí, però nosaltres és que fem l'ofrena al Crist de la Misericòrdia. Sí, a les 8 i quart. A les 8 i quart, i després anem a la processó, pues bueno, de Sant Miquel, i després fem un sopar per les festeres. Sí. El diumenge a la despertar. El divendres la despertar, a les 8 en punt la despertar. I a partir d'ahí que no pare la festa. Ja descansaré quan acabe, no? Sí. La festa. Bueno, ara parlarem, perquè jo crec que sou una bona colla, les festeres del Crist, i com ho treballeu, no? Però dona gust, vore, estem parlant, això comentava Miquel i també Tere de l'Associació de Dones, de l'alta participació que hi ha pues, entre Ajuntament i Ciutadania fan la festa. Sí, la veritat és que Berreguard disposa de moltes associacions i és de veres que gràcies a elles les festes es duien avant. El Crist, les dones, l'Associació de Moros i Cristians, evidentment sense ells sí. No podrien hi haure festa, però bueno, a part de les associacions, tota la població de Berreguard es volca en les festes i és de veres que la tasca no es fa tan dura perquè té clar. Una gran participació del poble. Així és, bueno, el divendres, festa del Crist, teniu de tot, una miqueta des de parc infantil, la missa, ja n'hi ha, ese dia es fa la baixada a Mora, dinar, el tardeo, berenar... Uh-huh. Hi ha de tot, no? Una miqueta treballeu... La professó, després sopar... Això té un treball darrere, no? Per organitzar-ho. Ho feu entre tots o sempre treballen les mateixes mans? Bueno, entre tots un poquet. Normalment s'encarrega la directiva sí. Perquè... Que som nosaltres. Nosaltres, antes la festa, era almenys 90 festeres, avui ens han quedat unes 43, 44, però perquè la gent es fa major i la gent ja no pot eixir. Clar. I des de sí volem convidar a gent que s'anime per apuntar-se, perquè imagina que les més joves són molt altres, però això ja va de cap a caiguda. Sí. Bueno, ara sigui parat, deixem a la regidora, perquè té molta feina i moltes coses a atendre, a part de també la família, que també té ganes de festa. Darrere, bueno, així veiem de la criatura, una, no? Ahí està. Bueno, fantàstica la pluja de llepolies, gràcies. Ha sigut fantàstica. Moltes gràcies. Amparo, regidora, moltíssimes, mira, un susú... Per l'altre. Per a tu, a criatura, ja tens dos. Gràcies. I bones festes. Igualment, gràcies. Adéu.
Bueno, ja han vist la regidora de Cultura i Festes, que pues està en un somriure. Això és que la regidora veu sí, que la cosa va bé. I comentàvem abans, no?, de que la gent, deies abans que la gent necessiteu pa aquí, sangre nueva. Gent jove fa que falta. Que s'apunti gent, molta gent. Gent jove perquè la gent que s'ha quedat, hi ha gent major i la gent no pot i nosaltres hem d'estar en tot. Sí. Preparem la festa i també treballem, inclús som portadores del sant també. Ah, el Santíssim Crist de la Misericòrdia. O sigui, si no teniu prou, portadores. Sí, perquè ara el dijous ves i arregla-ho tot, per tindre-ho a punt pel divendres, bueno... que és, ho fas a gust, però al final cansa. Ah, és l'uniforme de portador, és el que porteu ara. És un polo fresquet, de tala d'esta d'esportiva. Pantaló negre. Pantaló negre. I deportives per anar còmodes. Clar, evidentment. Per poder. Perquè en tacons es faria complicat. Sí, i el portador. Cristo que porten ahí, el Cristo de la Misericòrdia, sí. Que és una cadena. Bueno, una cadena. Ah, una cadeneta. Bueno, són moments emotius, no? Sí. Que anem a viure. Vaya. Nosaltres és que ens agrada, nosaltres ho vivim, entonces cada un... Pues faena feta a gust no pesa, o això diuen. No, es diu, es exacte, diu. El moment de portadora, que això sí que pesa. Això sí que pesa. Bueno, perfecte. No, però portem arrastrant el coll, no? Ah, arrastrant. Són quatre soles, Ah, vale, pues que faça algo també el Cris. Ara, dos davant i dos darrere. Perfecte. També a l'hora de traure l'os i el que siga, els homes ens ajuden a lo que és a traure-lo de la iglesia, sí. Després nosaltres ja entrar-lo. Ja empoderades. Sí. Autosuficients. Ja en anem nosaltres. Perfecte. Pues, Paqui, Rosa, moltíssimes gràcies per estar així i a seguir disfrutant. Bueno, no fa falta que ho diga jo, a seguir disfrutant de les festes. Moltes gràcies. Bueno, que en moros tornem. Sí, en moros tornem, sí, estem en directe. Tornarem en les càmeres. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Vale, gràcies. Bueno, seguim nosaltres, perquè això és història, és tradició, és patrimoni. I per això ens acompanya el regidor de Patrimoni Cultural, a més de Polítiques Medioambientals i també Memòria Democràtica, Àlex Ruiz, el regidor. Àlex, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani. Com va la festa, Àlex? Però bueno, acaba de començar, no? Sí, has vist un bon inici de festa. Sí. Participativa, bona cosa. Sí, no, este poble, la festa, vamos, no cal ni que... Ni que els ho digui. Sí, hi ha tradició, hi ha història en les festes, participació, evidentment. La part de la vessant social és molt important. I ese patrimoni cultural que ens porta, abans ho comentava en Miquel, el cronista de la localitat, en esa, la disbauxa dels pedacets. Ahí tens molta vore, Àlex. Sí, bueno, tinc molta vore perquè la vam encetar sent jo alcalde i, a més, també regidor de patrimoni, no? Era... un espectacle que es va crear ex novo i ad hoc per a Bellreguard, per a donar-li una miqueta més d'entitat a aquest personatge singular de Bellreguard com és els pedacells, no? Sí. Ja vam fer el mural l'any anterior, l'any 2019, i en l'any 2020, en ple confinament, és quan ja havíem decidit prèviament, lògicament, el posar en marxa aquest espectacle per això, no? Per donar-li més entitat a aquest personatge singular, sí, de Bellreguard, que ens anuncia, com heu vist fa un ratet, les festes del poble. Així és. I esta disbauxa tindrà lloc aquesta vesprada a les 6, veritat? Exacte. Estic buscant en el programa... L'eixida és a les 6, des de si mateix, des del carrer Clot de l'Era. Clar. I fa un recorregut i durant el recorregut se fa la lectura del pregó. El personatge dels pedacets, com vos haurà contat Miquel, abans... Venia va ser importat des de Mèxic, els migrants, no? Que va arribar, exacte, i va arribar a Bellreguard. Exacte, sembla ser que uns bellreguardis van emigrar a Mèxic, concretament a l'estat de Veracruz, i allà existeix en un poble un personatge que es diu el Tiliche, i sembla ser que algun bellreguardi, quan va tornar, es va dur un traje d'aquestos, i en l'any 31 ja tenim un document gràfic d'aquest personatge a Bellreguard, no? Encara que en aquell moment, lògicament, eixien en les Carnestoltes. Sí. Dóna gust, no? Veure que damunt a la gent li agrada, no? Perquè estem parlant de foment del patrimoni. Exacte. Dóna, bueno, a mi jo és que sóc un poc friqui, no?, d'aquest personatge, sí. Per tant, li tinc moltíssima estima, sí. I per això també totes aquelles polítiques per a promoure'l i posar-lo en valor, perquè certament després de 40 anys de dictadura doncs havia, sí, caigut en desús, i poquet a poquet en introduir-lo en les primeres festes populars després de la dictadura i tal, anar recuperant-se, no? I això és el que volem, el que es promogo, i que a més
jo, això és un parèntesi personal, no? El tio de la Porrasca de Gandia. Cadascú lo seu i a robar-se lo que es puga, no? Així no és. Això diuen. Bueno, una coseta, regidor de Patrimoni Cultural, no sé si mantindrà aquesta delegació, hi haurà una reestructuració, però l'any que ve canvi en l'alcaldia. Per aquest acord amb els socis de govern, li toca a vostè agafar l'alcaldia. Sí, exacte. Serà quin mes? Està previst? El mes de desembre. Desembre. Bueno, ahir, sí, amb tot era un honor. Exacte, sí, jo ja he estat alcalde, sí. No? He estat més de 4 anys d'alcalde de manera contínua i a més amb els afegits del Glòria i la Covid, sí. I aquestes coses que em va tocar patir com la resta de la ciutadania, però a desembre torne a agafar l'alcaldia i mantindré les mateixes delegacions. L'única cosa que canvia és l'alcaldia. Perfecte. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Àlex. Enhorabona per la part que li pertoca, que és molta. I, bueno, per últim, en este cas, com a representant de la corporació, convidar a la gent que vinga, no? Perquè això no fa més que començar. Sí, evidentment, convidar a totes les aforenques i aforencs a vindre a Berreguard, i a més en l'horatge que tan magnífic que ens està fent, almenys que dure, no? Aquesta setmana, convidar-los perquè Berreguard és un poble agraït i a més acollidor. Sí, així és. Bueno, segons la previsió meteorològica, el temps s'acompanyarà, però un ciri al sang que pertoque tampoc estaria mal, perquè els meteoròlegs últimament, ai, no encerten molt. Exacte. Diuen que si arriba o no arriba. Amb l'ajuda de Sergi, és que volia fer un fil, volia fer un fil conductor per a dir-li, bueno, anem a fer-li la pregunta directament, és el retorn del poble. En nom i cognom, Sergio Sospedra. Un segonet, Àlex, perquè vaig a alguna que t'interessa. Sergio Sospedra, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Abans de que se'n vagi el regidor, a quin sant o a quina santa li podríem posar el ciri per a que assegurar-nos de que no ploga? Mira, el patró del poble és el Crist de la Misericòrdia, però així la gent a qui li fica el cirieig és a Sant Miquel. Sant Miquel, pues directament a Sant Miquel. Exacte. A posar-li. Àlex, moltíssimes gràcies per atendre's. Gràcies. Bueno, Sergio, com a retorn del poble, quants anys com a retorn del poble? Des del 21. Des del 21. Des de maig, o sigui, del 21. Que hi ha contacte directe amb els feligresos, no? Sí, molt bé, molt bé. Ja me diuen que forme part del paisatge. Del paisatge. Això és bon assenyar, això és bo. Ja vol dir més de 4 tindre aquesta connexió. Però a més en Almoines i Palmera també, no? També, Almoines i Palmera. Té temps per a distribuir-se entre les tres poblacions? No n'hi ha una altra. És organitzar-se. És organitzar-se. Bueno, Sergio, la religió, no? La tradició religiosa, evidentment, està molt present, ja pues, partint dels sants, que cada dia engalanen la celebració, la festivitat, i així en Berreguard es nota també aquesta marcada presència religiosa, no? En festes. És un poble, tenint en compte que és un poble que en el segle XX ha donat més de 30 retorns. Ja, sí. Si traguem el percentatge, dius, no n'hi haurà molt pocs pobles que tinguin aquest percentatge de retorns. Sí, sí. Perquè 30 fills del poble retorns en un poble que en aquests moments tenia 2.000 habitants o 2.500, és moltíssim. Sí. I la presència religiosa, fonamentalment, en tres sants. El Crist de la Misericòrdia, Sant Miquel, que és el titular de la parròquia, però diguem que la festa que dura tot l'any en Bellreguard és la Divina Aurora. Sí. En les comissions de la Divina Aurora mantenim el rest del rosari a les 7 menys quart del matí. Sí. És l'últim diumenge de cada mes. 7 menys quart del matí. L'últim diumenge de cada mes. Això és devoció. Menys el mes de maig, que és tots els diumenges. Ah. I, bueno, enguany eren al voltant de 150 majorals de la Divina Aurora. Jo vull demanar-li, ara que ja portem un ratet xerrant, si es podia fer un favor. Digue'm. Com a retor. Vostè mana, bueno, mana, entre cometes, de l'església. Sí, senyor. Del que hi ha dins. Del que n'hi ha dins. De la torre. De les campanes. Sí. Vale, la cosa va per les campanes. Segons el programa, a les 14 hores hi ha un volteig de campanes de l'església Sant Miquel per anunciar l'inici de les festes del poble. Correcte. A les 12 en punt. Podríem avançar-ho un poquet, perquè el programa acaba a les 12 en punt. Els minuts que me digueu. Perfecte. Quants minuts necessitem, companys? 2, 4... Bueno, doncs pues mira, ho deixem entre 2, 3.
ni pa tu ni pa mi, ni dos ni quatre, tres minuts. Tres minuts. Que s'avance tres minuts i així anar, què dura el voltes més o menys? Va a durar... Un minut i mig, pues aproximadament. Que, pues que sigui, entonces... No, deixem-ho en tres, perquè si no... Perquè volem, escolta, abans que acabi el programa a les dos, entre les dos menys cinc i les dos, que són les campanes. Perfecte. No n'hi ha. Com a molt tard, a les dos menys dos minuts. Perfecte, això ho teniu. Es concedís? Perfecte, pues, pues ja està, fet. Això permet, Sergio Sospeda, que és el qui mana, qui diu que sonen les campanes. Així home. Bueno, dèiem que el soroll de les campanes anuncia l'inici de les festes. Ese llenguatge de les campanes, els missatges que llançava i continua llançant-se, però abans molt més, no? Segons el toc, volia, la gent dirà, ha mort algú, o passa això, passa allò. És la forma de transmissió de les situacions humanes en un poble, han sigut sempre les campanes. Sí. Quan t'han tocat a festa i quan t'han tocat a difunts. Dos realitats humanes, la de la festa, sí, i la del dol, que són part de la vida de qualsevol persona. I després, bueno, pues tenim els tocs de glòria. Mira, voldria fer-te interpel·lo en una cosa. Sí. N'hi ha un toc històric en les campanes dels pobles que, gràcies a Déu, fa molts anys que no se gasta. Quina és? El toc d'Albaeig. Dels xiquets que morien només nàixer. Albaeig. Així en Bellreguard fa 32 anys que no es toca. I que dure. Que bo. Quina bona notícia, no? Que sonen les campanes per a tot menys per això. Que bo. Per últim, devoció, pràctica religiosa entre la joventut, com... Poca. Però això és generalitzat, evidentment, no és només en Bellreguard. Generalitzat. Sí. Sin embargo, a nivell sacramental, de confirmacions, de primeres comunions, sí. La pràctica després més diària, fluixeta. Però bueno, confiem. Anem treballant això. Ahir, segons mane Déu, pues passarà. Vosaltres tenim que sembrar, el retorn té que sembrar, i la collita no és del retorn que sembra, la collita té que ser del poble de Déu, la replegue qui la replegue. Doncs bé, jo sé que enguany, i va permetre un poc la broma, Sergio, Bellreguard tindrà unes festes com Déu mana, no? Això procurem. Perfecte. Sergio, moltíssimes gràcies. Les campanes. Les campanes, a falta de 3 minuts per a les 2. En su avança, 3 minutets, ¿vale? Perfecte, no hi ha problema. Li ho agraïm. Gràcies nosaltres, a vosaltres. Els espectadors i els oients. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bueno, ja han vist, ens ha fet el favor d'avançar el volteig de campanes oficial uns minuts abans de les 2 de la vesprada per a que forme part d'este programa especial, podem dir, arranc de la festa. Ja tinc els convidats, però jo no sé si els vaig a presentar-los abans d'anar-nos a publicitat, perquè estem ara parlant de Sant Miquel, de l'Aurora, del Crist, etc. Per si de cas me n'ha deixat alguno. Però arriben els moros i cristians i tenim una bona representació amb nosaltres, és el president de l'Associació de Moros i Cristians de Bellreguard, Eusebio Martínez. Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Heu tens ja tot preparat? Tot a punt. Tot a punt. Bueno, i estarem en directe. El dissabte estarem en l'entrada dels bandos moro i cristià pues a partir de les 6 i mitja, a partir de les 6 i mitja més o menys. Estarem en directe i tornaré a estar. Serà un plaer retransmitir en directe, però no estic a soles, perquè així sempre busquem els que realment saben de la festa. I ell és autor del pregó de la festa de moros i cristians, Vicent Pardo. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Daniel. Bueno, escriptor en general, també autor del pregó de la festa. La gent passa i saluda. Sí, hi ha una simpatia en este poble. Vicent, està tot preparat. Demà és el pregó, no? És demà? Sí, demà a l'hora i mitja comença l'acte del pregó. Ara anem al principi, que és demà en el pregó, però bueno, com esteu veient la festa amb permís dels moros i cristians, la festa del poble, com ho veu? Participativa? Com està arrencant? Arribeu-se al micròfon prou. Espera, que m'ha posat un quilòmetre. la gent té molta gana de festa. Sí. La veritat que la gent té molta gana de festa i com... Estos anys hem estat consistint amb el freno de mà apurat. Pareix que guanya. La cosa està... Ahir que jo no sol que així el dimarts, perquè ja no em considero jove. Sí.
estava el poble que bullia, dic, això, avui que és el dia fort, que la gent s'ho agarra en ganes, volem... Bueno, a veure, poquet a poquet, què vas anar a la disco mòbil? Vaig anar a la disco mòbil, que jo allí em sentia el pare de tots, la veritat, que dic que això era possible, i estava bullia, bullia. És que, Eusebio, te vas a una disco mòbil el dia de la festa de joves. Venga, tengo un poco de añoranza cuando tú... No, bueno, yo pero me cuenta de que ya no puedo... A ver si se me pega algo, ¿no? Bueno, y tú, Vicente, ¿cómo estás viendo? Bueno, encara... Pero bueno, ya portem desde el divendres passat fent alguna coseta, y pero bueno, dona gust, ¿no?, veure el poble en festes. Sí, n'hi ha molta gent, a part dels molts i cristians, que estan gaudint de les festes i omplint tots els actes, com el diumenge que van fer, el dilluns, la festa Holi. Avui he vist mateix el tio de la porra en els pedacets i els assaigs, n'hi havia moltíssima gent, fins fa pràcticament una estona, sí, des de les 10 del matí que van perir pel poble, anunciant al principi de les festes, amb tots els xiquets darrere, els pedacets per davant, i molt bé, molt bé. La gent, el que ha dit Eusebio, té moltes ganes. Jo crec que Eusebio es va perdre i va acabar dins de la carpa, en la disco mòbil eixa. Sense voler. Ja que arribava, me quede, me quede. Així. He fet un intento de girar de la càbila i vaig parar allà, no? Anava rodat allà en un laberinto, no? Bé, demà a la 1:30, pregó de festes a càrrec de Patricia Seguí Siscar, amenitzat per la colla de dolçainers i tabaleters de Bellreguard. El pregó, perquè desconec exactament, forma part de la colla, sempre està en el pregó, sol estar? O... Sí, la colla de los señores, que la tenim en conveni amb l'associació, i un dels actes que fa és acompanyar, conforme vaig iniciar el pregó, ella va fer una introducció de música. I, clar, perdó, com això ja és un professional, pues, va donar los changes perquè tinguin el seu moment. I parlem de Patricia Seguí, la pregonera. La germana del capità, Cristià. Entonces la chica pues tenía mucha ilusión de participar. Te puedo hablar mejor, Pardo, que yo. Sí, sí, sí. Patricia, o sea que la fiesta queda en casa, como aquí que digo, ¿no? Sí, porque en Wine dona la casualidad de que Patricia es la germana de Paco, que es de Capital Cristià, que fa de Wine, el 2014 también va a ser el que va a llegir el prego. I ella en guany, com que ha dit Eusebi, tenia moltes ganes d'una il·lusió de llegir el pregó perquè era el seu germà, volia fer una espècie de sorpresa, però al final s'ha destapat la sorpresa i no és una sorpresa, però ell llegirà el pregó igualment. Quants anys, Vicent, com a autor del text del pregó? Des de les festes del 2005. En el 2005? En el 2004 es va acabar l'anterior directiva i així Eusebi va venir a buscar-me, que volia que estigués en la directiva nova, i vam buscar alguna manera i jo vaig dir, pues jo m'atrevisc a provar i provant ja porto 20 anys. Bueno, diuen, això diuen, no?, que si una cosa funciona, per a què canviar-la, no, Eusebio? I més si és gratis. En lo bé que estava quedant la xerraeta, Eusebio. Jo abuso de... Si no abuso dels amics, no pots abusar de... Això sí que és sinceritat, no, Vicent? A més, realment és... Però ell com que abusa i tu te deixes. Sí, sí, com bé parla Eusebio, som... una directiva que anem sempre ratejant diners per empugant per a poder fer la festa més gran amb el mínim esforç i mínim diners. N'hi ha que reconèixer que nosaltres, quan vam veure el que pagava l'anterior directiva, que eren 480 euros a cada prego, estem parlant del 2004, són gairebé 500 euros. O sigui, en 20 anys, vamos, me deuen més de 9.000 euros estos senyors. Hem estalviat diners per poder invertir-los en altres parts de la festa. No soc jo tan àgil per comptar aquí. No, no, ell ja ha fet el compte. Tu apunta i ja està. En el DB ves apuntat el que va dient de Vicent. No, però tot això és un poc la broma, no? Tot queda en amics, es nota, no?, aquesta confiança que teniu. Després, s'anuncien representants de cada comparsa. La capitania és... Corsaris, la cristiana, i els que faltaven, la mora. Els que faltaven. Ahir també veiem lo dels noms, els que faltaven. Se juga molt en el... Això és una tradició, Vicent, en la festa de morts. Sí. No només a Bellreguard, sinó, si no, nom de la fila o comparsa, el nom de l'esquadra. Es juga molt en... En aquests noms. Hi ha molts jocs de paraules molt ingeniosos i els que faltaven resulta que eren grups d'amics de Cipa i Reward i es diuen apunteu-se vosaltres que sou els que falteu, apunteu-se vosaltres que falteu. I quin nom han triat? Doncs els que faltaven. Això donaven fet, la veritat. Quantes comparses són per cada bàndol? Actualment són 12 cristianes i 15 mores. 12 i 15. Bueno, el dissabte estarem en directe. Comença a les 6:30 i és la primera... Farem el passe del banderí en direcció contrària de l'ordre del desfile, que l'acompanya la colla dels Eneas. Això és a les 6, no? A les 6, i acompanyar de tots els banderís que vulguin participar. És un acte
voluntari, perquè també entenem que n'hi ha filers que es ve molt justet, que van preparar-se per l'eixida. Clar. I després ja a les 6:30, en hora inglesa, si pot ser, una gran serigina, hem d'eixir. Així és. És important, no?, marcar els temps, perquè una vegada els temps de l'arranc i després el ritme de l'entrada. És que el problema són les capitanies. Jo puc calcular clar les filers, però no... Com la capitania també se guarda tot per ells i no te compten res. I el que pot que te compten és... així que vas tu intentant averiguar... Tu no saps la duració que pugui tindre cada capitania i nosaltres intentem que el desfile no es faci molt més llarg de 4 hores, perquè clar, si no la gent... És que tenim un desfile molt llarg. Així és. Bueno, abans de deixar entrar, n'hi ha una entraeta informal, que també jo crec que això agrada molt. És demà? Demà per la nit, però és molt informal, eh? Tan informal que podem anar a gates, no? Però, vols dir? Ja ho crec, ja. I ahir, Xilava... Ahir pots anar lliurement en Xilava, anava a dir-te en conill, però... No, anava a dir-te... Jo anava a dir-te el contrari, Xilava disfressat, però vestit. Vestit, exacte. Encara que passa calor. I ja el divendres expliqueu-nos en què consisteix ambaixada a la 1:30, el divendres. Pel matí se fa l'ambaixada, diguem-nos, mora, perquè són els moros que conquereixen el castell a la capitania cristiana. Ah. Fan una lluita i els moros són els que tiren els cristians del castell i se'n pugen dalt del castell i onegen la bandera de la mitja lluna o la bandera de la seva esquadra, com a que els moros són conqueridors del castell i després se'n van de parranda per cap i les mores a celebrar que han guanyat el castell. De parranda, ja tornem altra volta. Entraeta informal a parranda. Perdó, que me l'han deixat. El dia del pregó, sí, una vegada a desvalijar els cristians. O sea que... Ah, sí, la visita de Càbiles a les 2:30, que és una bona hora per a hidratar-se. I escolta, només visitem 3, perquè abans visitàvem 5, i el dia que l'any que es va llevar que hagin tirat de reguard, o sigui, imagina't. Quasi mos van linxar a tots per fer el canvi de 5 a 3. Per llevar dos Càbiles, dic, és que són les 6 de l'esplai que estan pegant voltes, dic, n'hi ha que fer un poc més. No pot, això no pot ser. Bueno, la baixada nocturna, després a partir de les 10:15, que allà estan conquesta del castell per les tropes cristianes, baix la batuta del capità Paco Seguí i per l'ambaixador Kevin Peiró. I el dissabte, comenteu-nos, perquè a les 8 ja recordeu a tota la ciutadania que estem en festes de monos i cristians, no? Estem a despertar. Són arcabussos? No, així coqueteig. És que el tema dels arcabussos... No, cada vegada està més limitat i més complicat. Fa falta un tema legal per a poder disparar. I que encara que mos posen el pito per així i ningú pite bé, tampoc interessa. Una coseta, anem a afegir a esta xerraeta, perquè ella també sap un poquet de la festa de moros i cristians, jo crec que la coneixeu. La presentem, Loreto Peiró. Loreto, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, vostè, tinc així, Loreto anirà com a voluntària de Pedassets i tio de la porra, però l'hem juntat amb Vicent i amb Eusebio perquè vostè ha sigut, ojo, tota una història, la primera capitana cristiana en el 2007 i la seva neta va ser l'any passat. Com li diuen a la seva neta? Lorena Climent Escrivà. Nom i cognoms, Lorena Climent Escrivà. I altra neta ha fet el disseny de la samarreta que porta vostè, sí, que anuncia les festes del poble. I a esta neta artista, com li diuen? Roser Climent Escrivà. Roser, pues són des d'ací a les dues netes que acaben de nomenar. Digues. És un atac en la família, eh? Tota la família sou cristiana i este així moro. Sí. ¿Eh o no? Sí, ah. Però això és una taca o pot ser... És una taca enorme. L'única ovella blanca de la família. No, bueno, és al revés. Segons com es mire. És al revés, perquè primer va ser la mare de pobles cristianes. No. La meva neta també és cristiana. La major és cristiana. Bueno, és de la primitiva igual que jo. I com ha vist vostè, des que va ser capitana el 2007, la evolució, suposa... que dirà que bé, perquè pues sí que està així el senyor president. Millor, perquè jo la vaig posar prou bé, no? Així n'hi ha alguna de pique? No. Ahí estan que ho saben, jo ja la vaig fer prou bé. Sí. I avant darrere mi, pues, tenen que anar fent-ho millor. Clar, la cosa s'ha de superar. Es pot fer encara més, suposa, no? Per la fe, més però poquet no, a poquet. Que val molts diners.
Però bueno, li agrada també la, la festa de Morts i Cristians, continua vivint la... Sí, ja ens han retirat, perquè el meu marit, que ho diguin ells, és el promotor de... Ja feia Moros i Cristians en la playa. Sí. En l'any 72 i així en la playa. Mira, 73. Quan vas nascer jo, pues, ja feia en la playa. Ja així en ell. Ja té 89 anys, ja no pot ser, pobret. Sí. Però encara desfilo. Encara va fer l'any passat una cosa que et va deixar plorant a tots. Va ser acompanyada de la carrossa. De la carrossa i la lacrime. Clar, és que estem, Vicent, ja s'ha estat més d'una vegada amb nosaltres en el directe i ho saps perfectament, és aquesta emoció que hi ha vist des de la part de fora, perquè us no li vaig a preguntar, perquè des de dins emoció multiplicat per mil, però ja des de fora sense tindre, com és el meu cas, tu estàs, tens un lligam directe en la festa de Morts i Cristians, però persones com jo que no tenim un lligam directe, se'ns contagia aquesta emoció. És normal, no? La emoció que es viu en una entrada. Sí, sí, és molt normal. Hi ha molts punts que la gent no coneix, de punts familiars, de temes socials que la millor gent coneix, que nosaltres sí que intentem puntejar perquè la gent conega el real valor del que està passant ahir. I sí, és molt a sovint veure a xiquets minuts, a xiquets en bressol, desfilant, com que sempre parlem, alegria pel futur de la festa, sí. Pues veure a t'abuelo, dalt de la carrossa, això sí que ja no té preu. Això, no, ja... això em pensa que ja no es veurà més. Perquè no n'hi ha homes que tinguin netes ja com el meu home i com tenen que posar-se... I ella va voler que eixira s'abuelo. Sí. Perquè s'abuelo va dir, per què no fem una carrossa, l'abuela de com a primera capitana i onxa, diu, no és veritat, tu tens que eixir amb mi, que sí. Ella hi ha eixit i ella va voler a s'abuelo. Home, sempre és normal, no?, que quan va en una carrossa, en un càrrec especial, en l'entrada... Es tria una persona de, sí. Molta, de molta estima, no?, per a que compartisca això. Normalment... El teu cas va ser així. Amb la dona, i en el cas del capità d'enguany és la dona, i en el capità cristià. I en el cas del capità Moro, sí que estic jo en el dubte si la dona també. Estic, perquè quan no m'han contat res, és que... No, però la capitana Moro no va aixir en ningú. Vicent no, està no fent compte, un gest no. De... No. A la boca tancaeta no entren mosques. Jo tinc informació privilegiada, però n'hi ha... El que explica. N'hi ha que estar en silenci per parlar allò tot el dissabte. Top... N'hi ha que aguantar la sorpresa. Allò de top secret, no? Sí, exacte. No podem... jo obrirem el sobre el dissabte. El dissabte. En directe. Que vulgui alguna cosa, que estigui atent a Teresa Fora, així és. I allí veurà totes les sorpreses i que intentarem explicar el millor possible. Bueno, jo pregunto, dijous, divendres, dissabte, 3... podeu afegir més dies de la festa de Moros? O... N'hi hauria que replantejar les festes d'un altre... Jo que sóc prou corredor de festes. A mi m'agrada... Gent... Corredor vol dir analista. No, vaig a voler festes, col·laboro... A altres pobles. A altres pobles, per exemple, en Rota sí. Va col·laborar en l'entrada. En guany anirà a Villalonga per primera vegada. Sí. A l'Alqueria la Condesa també col·laboré en l'entrada. I en la Font vaig d'Ojeaor. M'he de convidar. I entre moratros, el sistema que té la Font m'agrada. Ells fan... Home, no digues sí. Que no, perquè... No, a part que sigui de la Font. Encara que sigui però... de la Font, no és comparació... I ella també és de la Font, eh? Pues... Però no hi ha comparació. Dos contra uno, jo l'àrbit. No, però t'explico. Ells tenen la... Ells considerem les moros, l'havien acabat sí. El diumenge passat. Sí. I ara tindrien les festes patronals. No estan... O sigui, ho tenen tot junt, però no ho tenen mesclat. Nosaltres ho tenim mesclat dins de les festes patronals. Està bé. Sí. Sí, però què passa? Que en aquell sistema que tenen ells, sí. Participes al 100% en la festa de Moros i Cristians i quan acabes te papes les festes del poble. Sí. Que nosaltres ja o fem una cosa o fem l'altra, no podem estar amb les dues. Està bé així, no podem estar. Ja vam firmar perquè ho fèrem així, no? Pues n'hi ha que renovar. Bueno, com diuen en este mateix programa en Ràdio Gandia Ser, hoy por hoy, a qui corresponda. No? 962-961-031. Crides, deixes i ese missatge li passarem a l'Ajuntament. A l'Ajuntament. Bueno, que ara parlarem amb ella. Està escoltant l'alcaldessa. És festera. Sí, home, una fila... La primitiva. Bueno, escolta. Ojo, que ara li preguntaré a ella. És la de la meva neta. A veure, estan en guany, estan a les baixes. De quina fila és? La de la capetinia de l'any passat. En guany estan de relax, ja ho van donar tot l'any passat. I com era el nom, que no me'n recorde? La primitiva. Ah, la primitiva, perdó. Clar, perquè estem mirant, però que comentaves, tinc així el programa de les festes,
I és que, per exemple, sí, el pregó de la festa de Moros i Cristians està dins del dia de la festa de Sant Miquel, està incorporat, i el dissabte està a l'entrada, ahí sí que està posada, que hi ha una festa una horeta abans, missa de la festa en honor dels sants de la pedra Abdó i Senent. Ho fan divendres tot. Mm-hmm. La festa d'Antoni Senent no és divendres. El tema és que... S'ha fet un canvi, segons el programa? Ja fa temps. Ja fa temps. L'únic que passa és que el tema està en que la consellera més moros en moltes poblacions es fan en honor a l'usana. I nosaltres no ho tenim així. Entonces, nosaltres el que fem és el dia de Sal de la Pedra, els càrrecs antes de l'ambaixada nocturna participen en la professora. Sí. Entonces, com si diguem, sí, és una devolució del favor que ens fa la part religiosa en cedir moreixeria per nosaltres, per poder... Ah. Entonces, clar, és el que jo estava comentant antes. Jo veig allò que ho tenen tot complet i encara sí, participen en tot l'altre, i és un canvi... No em desagrada. També. Bueno. I els primitius vells porten el sang. Exacte, exacte. Bueno, com diu a la gent que vinga, no?, a les festes de... que continuï venint a les festes del poble, però exacte, que no deixen d'anar a tot el que oferís els moros i cristians. Però... I les cables estan obertes? Les cables estan obertes. Per veure Casalleta. Perquè... no això. Ha tingut que vindre Loreto, Morato s'està parlant d'hidratar-nos, sí, anar a quatre pates, anar a rastrons, per a dir la paraula clau. Tot és que ha tingut que vindre Loreto per a dir les coses clares. El meu home em diu que estic vella perquè faig, només fan que veure Casalla. Però convideu a la gent, no?, que vagi a les, sí, a les, sí, cabines. Així en Berreguard les cables són molt participatives per, sí, per la gent de fora i la gent del poble. I jo sempre ho he dit, dic que encara que no siguis fester en Berreguard, la festa de Moros també és teua. Sí, fantàstic. És que si no per aixina, tu t'has de donar la possibilitat que tot el món pugui viure el món que estem vivint nosaltres dins de la festa. Sí. Jo no concebisc unes festes de Moros i Cristians tancades en la que un veí del poble no pugui vindre i conèixer de la manera que tu passes la festa. Ah, així és. Doncs bé, Vicent, estava deixant per al final a veure si te podia traure algo. El pregó de demà, per on va? El pregó de demà és una... Ho fa ell tots els anys. Sí, sí, però això vull traure-li... Digamos que és... De què va la cosa demà? Si pot avançar alguna cosa? Jo no sé. És una missatgera que ha vist el futur en l'oracle, amb el seu deutalab, ha vist i li ha ensenyat l'oracle el futur i ve a contar el que passarà en els propers dies en Berreguard. Uau, i ja està aquí, podo leer, que dia no, però la famosa Mayra Gómez Kemp. Ens ha escoltat més de lo que jo esperava. Ah, sí? Pensava que anaves a dir-me, pues no, Daniel, no va colar, no te vaig a contar res. Sí, sí. Perfecte. Bueno, vaig a quedar-me un ratet més en Loreto, perquè, clar, estem parlant en ella com a de la festa de Moros, però vull que me diga algo de, com a voluntària de Pedací i Sitió de la Porra. Eusebio, Vicent, moltíssimes gràcies. A continuar la festa, no fa falta que vos ho diga. Esteu esperant acabar per continuar la festa. Sí, la Casalleta. I el dissabte, sempre fresqueta, no? Sí. Perfecte. Dissabte. I tenis, la minyana no, que això no val per res. Que no està patrocinat este programa, sí, per ninguna d'aquestes dos cases. Què anava a dir jo? Dissabte es veiem. Tu allí, nosaltres, a veure un poc les impressions. No penso vindre a les ambaixades. Pues això no ho sé, no depèn de mi. Em diuen, Dani, tens que anar si jo vaig. Ahí té l'alcaldessa, apreta-la ara quan vinga. Però l'alcaldessa a mi m'ho mana un altre. Ah, vale. Podem arribar a una cosa, parlaré amb ella. Vicent, ens veiem en el directe. Molt el dissabte. Moltíssimes gràcies. Molt amable. Gràcies. Bueno, Loreto, voluntària de Pedacets i tio de la Porra. I de vestir els reis. Però voluntària que fa cus... Es ha cosit els trajes dels tios de la Porra. Sí. Perquè en tenien uns d'ells, perquè primer es alquilaven, uh-huh, i en acabant es van comprar l'Ajuntament, per això ja fa quasi 40 anys. I en acabant l'Associació de Dones, vam dir, hi estava la Dora, una que era de l'Ajuntament, sí, i va dir, per què no fem, jo li dic, per què no fem trajes? I és com ens vam posar a cosir. A cosir els trajes, i és quan vam fer, som, sí, 27 trajes. 27 trajes. 27 anys, i els pedacers, doncs, falten un poc de pantalons, però ja s'arreglaran més. Poquet a poquet. Però i, jo... Bueno, dona gust, suposa que després veure el que hem viscut així fa uns minuts, sí, quina alegria, no? Oh, és alegria. Però el test que el sap mateix, jo un any, sí, ja m'ho vull deixar. Potser l'any que ve torne a treballar a ajudar. Però ja tinc 86
7 anys. Ja toca. I has adonat, dic, toca, dona'm un poquet d'això, però encara ha vingut en guany a fer, que és una cosa que com ho ha fet jo. Sí, sí, sí. Pues, costa deixar-ho. Conec, jo el veig a tu i ja sé la talla que tens. Ah. Fa tants anys, doncs t'he de donar per les talles i coses d'aixes. Dic, jo avui aniré a ajudar-te perquè vegues les talles. Ah, fantàstic, fantàstic. Però jo no té bon ull. Però jo no he estat en pedres, he estat en huelos, he estat en tot. Tota la vida estic en l'Ajuntament d'ajudar-los, en tot. Bueno, me'n vaig a publicitar, però abans vaig a presentar, perquè se suma a esta taula ja per a la recta final d'aquest programa especial, Cristina Mateu, alcaldessa de Berreguard. Cristina, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. El balanç de l'arranc de la festa? Jo crec que ho heu vist, ha sigut excepcional. Sí. La gent sempre està recolzant-nos en el primer dia de festes i sobretot en els pedacets i el tio de la porra. Així és. Bueno, despedim ja a Loreto, mos quedem fent la xerradeta. Loreto, moltíssimes gràcies. Igualment. I a seguir la festa. Ai, clar. Gràcies. En lo que puguem. En lo que puguem, estar en el cos, aguante. Ja en la recta rectíssima final d'este programa especial dedicat a les festes de Bellreguard, seguim amb l'alcaldessa de la localitat, Cristina Mateu. Estàvem comentant durant la publicitat, alcaldessa, ja que veure el canvi que ha pegat en l'ambient d'esta plaça, que arrencàvem amb quatre gats, com aquell que diu, malament i ràpid, poc a poc ha anat increixent l'ambient, ha agarrat una explosió el i calor. Ara ha tornat a la tranquil·litat. Jo suposo que ja està la gent tranquil·lament en casa. Sí, sí, la gent ja està descansant, ja estan anant a les paelles, ja està començant ja el que són els dinars, els sopars, sí. I així anar ja fins al dissabte. Sí, és perquè la gent, comentaven d'un bon arranc, que es feia el balanç vostè d'un bon inici de la festa, però ja jo crec que per l'experiència, com a alcaldessa i com a veïna, que ja pot fer un balanç de les festes que sempre són òptimes, no? Sí, la veritat que sí. Som un poble molt complidor. La veritat, som molt complidor. I la veritat que sí, que la gent s'espera l'última setmana de setembre, l'espera amb moltes ganes. Ah, bueno, també Mora, Cristiana, us ho van dir, no? Jo soc Cristiana. Quina era, que se m'ha oblidat? La Primitius. La Primitius. Bueno, ahir és fer-se una barreja entre la festa Moros i Cristians, la festivitat de cada dia. Però bueno, es pot portar tot, no? Sí, sí, es pot portar tot. Igual ho té un familiar que està en una fila cristiana, que igual l'altre familiar està en una moro. Ah, així és. Es compartís. Es partís dos el cos. Sí, sí. Estem escoltant el voltes de campanes, que anava a les dos en punt, i el retorn Sergio ens ha dit que ens ho avançava. Ah, molt bé. Que també forma part, no? Les voltes de campanes és un element. Estem escoltant-lo, a veure. Ahí està, el voltes de campanes. També és un so que forma part de la festa, no? Sí, la veritat que sí, perquè tenim la cançó mítica del tio de la porra i també el voltes de campanes que sent per tot el poble i és com... Sí. Donant l'inici, la benvinguda també per part de les nostres campanes de les festes de Bellreguard. Així és. I com recorda vostè des de xicoteta, no?, les festes, el que està fent-se ara en les festes, evidentment hi ha elements que s'han mantingut, estan ahí, són tradicionals, alguns que es canvien, novetats, però com recorda vostè com eren les festes, com són ara? Les recorde igual, les recorde que en els mateixos sentiments, en les mateixes emocions, sí. De veritat, el tio de la porra, i ho he dit, tant menuts com grans, estem tots nerviosos, no sabem per què, estem tots nerviosos, no ho sabem, i en tota la gent que parles estem emocionats i estem a la vegada, pues, ja el dic, tant en l'institut, en l'escola, els xiquets ja ho noten, és com que ja comença el temps d'ajuntar-nos, els que estan estudiant tornen al poble, i els que no mos vegem intentem eixa setmana poder reunir-nos i poder xerrar i recordar anècdotes. Així és. Bueno, Cristina Mateu, alcaldessa de Bellreguard, gràcies. A vosaltres. Per tancar el programa d'avui. Esteu convidats. Moltes gràcies. Bueno, anem tancant-lo perquè hem d'anar finalitzant este programa especial Festes de Bellreguard. Vinguen a Bellreguard durant els pròxims dies perquè estan les portes obertes per a convidar-los a disfrutar de cada moment de la festa. Un plaer estar així en esta vesprà. Gràcies.